idea o tentació en l'estat central de fer desaparèixer aquest territori des del punt de vista cultural, lingüístic i de pensament. Sabeu doncs, que hi ha hagut personatges que han explicat d'una manera molt concreta i molt clara quin és el problema. No som sols nosaltres que ho diem. Josep Trueta, Roca Cavall, Josep Armengol, en fi, podríem dir noms de gent que ha fet treballs explicant-ho i cridant a la reflexió sobre el problema català, però hi ha una qüestió clara. El que mou les democràcies és el vot, i el que mou els pobles demòcrates precisament és la voluntat de ser i de fer. I si hem de portar el tema amb un nou referèndum, no hem d'oblidar, perquè això no es parla, que el referèndum del dia 1 d'octubre, comptant totes les paperetes que es van recollir a les meses que no van ser assaltades per la força pública espanyola, i comptant les paperetes que estaven dins de les urnes que es van endur aquests senyors, el resultat és que van votar 2.900.000 persones. Hi havia 2.900.000 vots. El cens electoral de Catalunya no passa de 5.900.000. Per tant, vol dir que va anar a votar més del 50% del cens electoral. Si això s'ha de tornar a repetir amb un referèndum amb garanties, amb unes Nacions Unides, per exemple, que facin la supervisió en plena llibertat, perquè tampoc hem tingut unes eleccions el 21 de desembre amb llibertat, ni garanties, amb gent a la presó, candidats a la presó. Expliqueu-me quines eleccions són aquestes. A més, quina democràcia. Doncs aquí es va cometre, jo que era partidari del boicot, però bueno, s'hi va anar. Es va voler donar aquest peixet a veure si, demostrant que guanyàvem de nou, doncs bum. Però els que ens han sortit, que no eren prous, jo diria que l'altre dia li dèiem una amiga, escolta, això que no eren prous no és tan clar, però és que a més treu la S de prous, deixa prou i afegeix la paraula valents. I això és el que faltava, no? És dir, ser prou valents i no anar per ahí dient que eren menys del 50%. Els resultats que va tenir tots els partits independentistes en les eleccions del 21 de desembre. No és aquest el plantejament. Hi havia una voluntat i aquesta voluntat existeix, i amb independència de la gent que vagi a votar. I el dret d'una minoria nacional com la catalana a ser respectada no és un invent dels catalans, és que està en els convenis de l'OSCE i Espanya els ha ratificat. Per tant, tenen l'obligació de respectar Catalunya, cosa que l'estat espanyol no fa. Ni l'ha fet el de l'Aznar, ni ho està fent aquest. Per què? Perquè des del primer dia van dir no al referèndum. Recordeu-vos que em sembla que encara no havien pres possessió i ja ho estaven dient. I ho segueixen repetint. I ara fan el paper d'allargar i no donar resposta. I anar dilatant. I qui dia passa any empeny. I a veure si els catalans es cansen. I aquí és on els hem de demostrar que no estem cansats. Que no ens cansaran i que no podran. I aquest és el punt. Aquest és el punt. Si persistim i seguim treballant i impedim que ens tirin en l'aire el país i mireu el resultat, si no és una cosa, van intentar l'asfíxia econòmica. Ens enduem, primer traiem els diners dels bancs catalans, que es fotin els catalans, no? Però és que no érem sols nosaltres, els que parlem català, és que érem tots. O sigui, els que no parlen català també rebien la clatellada. I després les empreses, a veure si nos llevamos empreses. I, en fi, ja no cal que us expliqui, amb el rei trucant a la SEAT. Oye, la SEAT hay que sacar-la de Catalunya. Home, no. És que ha sigut... A veure, però de què els hi ha servit? És que ara veu l'horror. No els ha servit de res, perquè Catalunya continua sent el territori punter des del punt de vista de funcionament econòmic i continua sent el territori punter en matèria d'exportació, el que dèiem abans, relacions internacionals. Clar que sí, les nostres empreses són els millors ambaixadors, i aquest és l'assumpte. O sigui que feina n'hi ha, esclar que sí, però i que possiblement el procés és
més llarg del que ens havíem pensat tots, que molta gent es creia que declarem la independència i ja s'ha acabat i ja està. No. O sigui, no tenim la independència proclamada, publicada en el Diari Oficial de les Generalitats. I recordeu que la bandera espanyola no es va treure de la façana del Palau de les Generalitats, ni després del dia 10 ni després del dia 27. Per tant, encara estem en aquest impàs. S'ha de publicar o no la declaració d'independència, la proclamació en el Diari Oficial de les Generalitats? Quines conseqüències portaria ara aquesta publicació? Hem de forçar aquesta jugada o hem de seguir treballant per una altra via? I aquest és el tema. Jo crec que la via adequada no és el voler forçar una altra escomesa jurídica, legal o il·legal, o vulgueu, sinó buscar la via per poder arribar a aquesta situació que es forci el referèndum nou d'autodeterminació. A partir d'aquí és quan la gent s'ha de tornar a volcar. I hem d'explicar a tothom que si Catalunya no va per tothom i que tots són perjudicats, tots els que viuen, treballen aquí, tots, els que són catalans i els que han vingut a treballar aquí, han vingut a fer la seva vida aquí, tots. O sigui que aquest és el punt que crec que hem d'ara estendre. Per mi no és d'ampliar, no. És que hem d'explicar a la gent i que pensin i reflexionin que allò que els treguin una bandera i tu família en Palència i tu família en Extremadura, oye, què va passar perquè els catalans... No, tot això els hem d'explicar que és una farsa organitzada perquè són gent que no volen Catalunya, no estimen Catalunya ni volen que Catalunya sigui Catalunya, quan Catalunya té perfecte dret, per raons naturals, té dret a la seva existència. I això és el que defensem. I recobrar el nostre estat propi que teníem, que ens el van prendre. I com ens el van prendre? Jo no dic a cop de porra, que de vegades va ser cop de baioneta. O sigui que, aviam, situem les coses històricament tal com són, el que pensem, el que som i el que volem ser. I el que volem ser és un país lliure situat dins de l'ordre internacional, començant per l'ordre europeu, com a estat, no com un territori que no sabem com acabarà. No, som un estat i tenim capacitat de ser-ho. Aquest és el punt.